Que passem per una situació econòmica complicada no és cap secret, i precisament això, la crisi econòmica i el futur del treball, han estat els temes principals de la conferència Formació i Experiència Laboral per commemorar el Dia del Treball l'1 de maig. Un col·loqui al Centre de Promoció Econòmica que ha servit per analitzar les perspectives laborals en un context complicat. Una economia difícil, però que haurà de buscar sortida a nous sectors. La nostra economia s'ha centrat molt en la construcció, en el turisme, bàsicament com dos grans motors, i aquests motors, el de la construcció, ja no podrà ser més motor de l'economia perquè s'ha passat massa, i tardarem 10 anys a absorbir tot el parc de vivendes que s'ha creat, i el sector turisme, malgrat aquest any és bo pel que està passant al sud del Mediterrani, també molt més no creixerà. Per tant, hem de trobar altres sectors que ens donin més inversió tecnològica, més valor afegit, més exportació, més competitivitat. La formació professional és una molt bona opció per trobar feina. És més, els cicles formatius tenen més bona sortida en un primer moment que les carreres universitàries. A veure, la formació professional té millor inserció en el primer moment. Clar, un senyor, una noia, un jove que ha fet un cicle universitari, tindrà més dificultat per entrar al mercat de treball. Després, a la llarga, segurament ell pujarà més. Però el que ha fet formació professional, per exemple, superior, té una millor inserció d'entrada, i si després ell segueix estudiant i se segueix formant, pot arribar igual que un nivell universitari en aquelles professions on no sigui obligatori un nivell universitari. D'ara endavant encara queden anys difícils, però les noves oportunitats laborals sortiran de les jubilacions. Segons OMS, la llum al final del túnel apareixerà a partir del relleu generacional. Per tant, tenim 10 anys que tardarem en tornar allà on estàvem abans de la crisi. Però durant aquests anys, que es creixerà però poquet, l'oportunitat més gran que hi haurà al mercat de treball és per substituir les persones que es jubilaran, que se'n jubilaran moltes, perquè ens han envellit molt. Tot i que no existeix un remei absolut contra l'atur, formar-se i reciclar-se sempre són unes bones opcions per tornar a entrar al mercat laboral.